Avui fem unes llenties amb comí, senzilletes, guisadetes. També hi posarem una mica de ceba, una mica de tomàquet, gingebre i una espècie que utilitzen molt a la Índia, que és asafètida, que va molt bé pels llegums i que li dona un toc cítric. Posem a coure les llenties amb un gra d'all, llorer i ceba. Ho partim d'aigua freda. Quan comença a bullir és quan hi tirem la ceba. Ara està tornant a arrencar el bull. Baixarem el foc i ho deixarem coure uns 3/4 d'hora, deixant-ho parcialment tapat. Sofregim ara les llavors de comí amb el gingebre i la safètida durant 3 o 4 minuts. Tot seguit incorporem el tomàquet tallat i sense pell ni llavors en el sofregit del gingebre, la safètida i les llavors de comí. El deixem uns 10 minuts. I finalment ho emplatem amb l'acompanyament d'arròs blanc. Si voleu, és totalment opcional, i cilantre fresc picat.